16 gols en 17 partits han convertit Manel Sala en el màxim golejador del Manlleu i també del grup català de la tercera divisió. El futbolista biguetà, que està jugant la seva segona temporada al Manlleu, ja ha superat les 14 dianes de l'any passat i amb això ja es dona per satisfet. Per davant, però, té un altre repte. Pot fer més gols que el seu predecessor a l'equip, Dani Planagumà, que va deixar el rècord per temporada en 22 dianes. Treballes per això, no? Sempre intentes marcar-te uns objectius, no? Al principi vam dir aviam si podia superar la xifra de l'any anterior. Bueno, de moment ho hem fet i ara esperem poder superar-la amb uns bons números. De moment miro intentar fer el 17 i quan faci el 17 intentaré fer el 18 i bueno, si puc superar en Dani estaré content i si no, mentre l'equip estigui allà on ha d'estar també estaré satisfet. Sala, que va arribar al Manlleu procedent de l'Olot i després d'un periple per diversos clubs, entre d'altres el Burgos o l'Sporting Maonès de segona B, assegura que es troba molt bé a Manlleu i de moment no té intenció de marxar. Hi ha un bon grup de jugadors i sobretot un bon grup de persones i vulguis o no, el fet de tenir un vestuari super sa fa que dins el camp després es noti i de cara a la gent també directiva. La veritat que estic molt content, és dels llocs que he estat millor i bueno, de moment estem aquí supercontent. No tinc per què canviar, no? Estic a gust, estic còmode, tinc la família a prop, que el fet d'haver estat tants anys voltant per ahí els tens una mica lluny i de vegades es fa difícil, però bueno, estic super a gust aquí, content i bueno, no puc demanar més, sincerament. Tot i els gols de Manel Sala, el Manlleu ha fet una primera volta irregular, s'ha mantingut invicte a domicili però ha deixat escapar molts punts a casa i això l'ha situat 8è. De cara al segon tram de Lliga, l'equip té clar que vol millorar a casa, tot i que l'objectiu no el marcaran fins als últims 10 partits. Sala no amaga, però, les ganes de l'equip de disputar per tercer any consecutiu el play-off d'ascens a segona B. Crec que l'objectiu, i en Jordi ho ha dit més d'una vegada, és anar partit a partit i quan arribem als últims 10 partits de Lliga mirarem allà on estem i ara ja no és que estigui fet, però està bastant fet el tema de la salvació. Després veurem allà on estem i intentarem anar per totes. Esperem que aquesta segona volta si podem tornar-ho a fer, tot i que és molt difícil, i si ens enganxem allà dalt ho donarem tot per poder fer el tercer any seguit. Sala, que s'està recuperant d'una ruptura fibrilar al bíceps, no creu que pugui arribar al partit d'aquest cap de setmana al camp del Cornellà. Tampoc hi seran Archi i Barragán, que diumenge van ser expulsats. Sala és conscient de la dificultat de l'enfrontament, però creu que tenen una bona plantilla per afrontar amb garanties el partit.